Hola, soc l'Anna Ferran Roig, fisioterapeuta experta en fisioteràpia respiratòria i avui parlarem d'un dels aparells més coneguts en rehabilitació respiratòria, l'inspiròmetre d'incentiu debimètric, aquest amb 3 boletes que s'han de fer pujar. Però sabies que no sempre és la millor opció? En aquest vídeo t'explico quan sí, quan no i quines alternatives tenim per aconseguir inspiracions més eficaces i saludables. Aquest aparell s'utilitza molt després de cirurgies o d'infeccions respiratòries. El seu objectiu és incentivar la inspiració, aconseguir que l'aire arribi bé a totes les parts del pulmó. És especialment útil després de cirurgies en què és molt important mobilitzar l'aire per evitar complicacions com les atelèctasis, que són zones de pulmó que es tanquen i deixen de ventilar-se, i també per evitar l'acumulació de moc que podria acabar facilitant una infecció. Serveix per activar la inspiració i la ventilació en general i és molt pràctic en el moment just després de la cirurgia, quan l'anestèsia encara fa efecte i estàs una miqueta dormida. T'incentiva a respirar més profundament i així a tornar a ventilar bé tot el pulmó. S'acostuma a fer servir diverses vegades al dia i en teoria un fisioterapeuta t'hauria d'explicar com utilitzar-lo, però sovint és infermeria qui t'ho indica, sobretot si no hi ha prou fisioterapeutes en plantilla. Compte, perquè moltes persones creuen que cal bufar per fer pujar les boletes, però en realitat s'han de fer pujar inspirant profundament. No només això, no es tracta de pujar totes 3, sinó només 2. Així ho diu el prospecte de l'aparell, però tant professionals com pacients sovint se n'obliden i intenten fer pujar les 3, cosa que no és recomanable. I com que després de l'operació pots estar una mica desorientada o poc concentrada, és ideal haver fet fisioteràpia preoperatòria. Així ja has entrenat aquestes inspiracions abans de l'operació, saps què has de fer i és molt més fàcil posar-ho en pràctica durant la recuperació. Per això, si t'han operat i et donen un inspiròmetre, fes-lo servir. És una bona eina per reactivar la ventilació i evitar complicacions. L'inspiròmetre debimètric és molt útil per fer-te més conscient de l'expansió dels teus pulmons i de la intensitat amb què entra l'aire. Però si cognitivament estàs bé i no tens problemes per entendre una consigna tan bàsica com inspira profundament, aquest aparell no aporta res més que un feedback visual que et confirma que realment ho estàs fent. Quan forces massa per pujar les 3 boletes, activa sobretot músculs del coll i de les espatlles i l'aire pot arribar menys profundament que si ho fas lentament. A més, si tens capacitat pulmonar reduïda, pot ser que et sigui impossible fer pujar ni tan sols 2 boletes i això et generi frustració, tot i que l'exercici estigui ben fet. Si ja no estàs recent operada, la millor alternativa sovint és no fer servir res extra, només assegurar una inspiració lenta i profunda. Podem utilitzar posicions específiques per ventilar millor una zona concreta del pulmó. Per exemple, si vull ventilar bé el pulmó dret, ens podem ajaure amb el braç estirat amunt i inspirar profundament. El teu fisioterapeuta et pot ajudar a trobar quina posició exacta és la més adequada segons el teu cas, el teu estat en aquest moment, i decidir si pot ser interessant afegir alguna petita apnea després de la inspiració per afavorir que l'aire s'expandeixi a les zones més llunyades del pulmó. Ara bé, en el postoperatori immediat, si no es pot garantir que un fisioterapeuta passi per ajudar a fer inspiracions profundes o si es considera que tenir un aparell pot ajudar a recordar al pacient que ha de respirar d'aquesta manera així, una millor opció, més que els debimètrics, són els inspiròmetres d'incentiu volumètrics. Aquests tenen 2 pistons, un pistó gran que mostra el volum que inspires i el pistó petit que mostra el flux. Quan es fa servir correctament, veuràs com el pistó gran puja de manera constant i el petit es queda entre aquestes 2 ratlles, assegurant que el flux no sigui excessiu. Això ajuda a activar el diafragma, però a desactivar els músculs accessoris del coll i les espatlles, fent que la respiració sigui més eficient. També existeixen dispositius de resistència inspiratòria. Normalment els fem servir per enfortir la musculatura inspiratòria, una mica com si féssim peses, però amb els músculs que utilitzem per respirar. En el context del que estem parlant, també poden ajudar a ventilar millor les zones més petites del pulmó, perquè inspirar contra resistència fa que s'obrin més els alvèols. Els alvèols són petits saquets d'aire que tenim al final dels bronquis i són el lloc on l'oxigen passa cap a la sang. Com més alvèols aconseguim que participin en la ventilació,
més eficient és l'intercanvi de gasos i més fàcil és també oxigenar tot el cos. Ara mirem com seria. Inspiro contra resistència i mantinc el flux constant fins a omplir bé els pulmons. I no hem d'oblidar la importància de la mobilitat toràcica. Fer estiraments i moviments costals ajuda a donar més espai perquè l'aire entri millor. Per exemple, aixecar els braços mentre inspires, sentir com les costelles s'obren és una manera senzilla de recuperar l'expansió del tòrax. Finalment, quan millorem la ventilació, pot aparèixer la necessitat de mobilitzar secrecions. En aquests casos, pot ser útil acompanyar les respiracions amb expiracions lentes, per exemple, amb aquests dispositius. Deixo sortir l'aire, amb o sense dispositiu, optimitzant el mobilitzador del moc i dels bronquis i l'aire i l'expulsió de l'aire d'una manera suau. En definitiva, l'inspiròmetre d'incentiu debimètric ens mostra el flux amb què inspirem. Va ser un gran descobriment en el seu moment, però la fisioteràpia respiratòria ha evolucionat molt i avui en dia disposem de moltes eines i tècniques per ajudar-te a recuperar i millorar la teva ventilació. El paper del fisioterapeuta és també fonamental per valorar cada cas, escollir les tècniques més adequades i ensenyar-te a utilitzar-les correctament. Tot això en coordinació amb la resta de l'equip mèdic i d'infermeria, que també té un paper clau en la teva recuperació, lògicament. El més important és que el treball sigui conjunt, adaptat a tu i que t'ajudi a tornar a respirar amb confiança i eficàcia. I recorda, respira feliç. Salut!